Hola a tothom, estem aquí amb el Lluís Pérez, que imparteix l'assignatura de Baixa Visió en el màster d'Optometria i Ciències de la Visió, i amb la Laia Pla, que acaba de fer el seu TFM sobre l'accessibilitat visual a la foto. I m'agradaria que expliqués la Laia la seva experiència en la seva trajectòria laboral i una miqueta el que ha significat per ella aquest retrobament també més a nivell professional de tots dos. Doncs jo quan vaig acabar la carrera em vaig introduir al mercat laboral, vaig anar fent, m'agradava molt la feina i va arribar un punt, jo ja vaig formar la meva família i tot això, que necessitava donar un pas més a la meva carrera, perquè m'agradava molt la professió i vaig decidir fer el màster universitari en Optometria i Ciències de la Visió i en aquest màster se'm va obrir també diferents inquietuds, l'optometria clínica, pediàtrica i la baixa visió. A part que professionalment després m'ha portat a nous canvis laborals, amb els quals estic molt contenta, i el fet de tenir el màster també m'ha donat noves inquietuds, fer investigació o fer algun article. És important que l'alumne pugui nodrir els professors. En aquest cas, la Laia ens ha nodrit a tots dos gràcies a la seva experiència, a la seva trajectòria, i hem pogut acabar fent un treball molt a nivell científic, però després molt pràctic i amb una utilitat que ja podreu veure quan vingueu a la facultat d'aquí. El fet de fer un màster després de tenir una trajectòria laboral, el profit que li dones als aprenentatges han sigut molt grans i molt gratificants. Tens altres dubtes i altres preguntes que potser al sortir de la carrera potser no me les hagués plantejat tant. Moltes gràcies als dos per explicar-nos la vostra experiència i gràcies per escoltar-nos.